bon nom? A Sóller. A Sóller, i aquí hi havia l'hotel Rocamar, famós. Un parell de quelites. Jo la taronja... No, Joan, queda molt. No. A mi la demana! Voleu per anar? Pues jo sí, ja m'ho I en Joan no mos envies els vídeos que fas tu. Vol dir no? Eh? Així els envio. En aquí els envies. En Joan Brunet, que és un punyetero, llavors no et passes meus. L'altre dia van filmar més el de l'escala, el de la banya, van filmar més i no... Perquè no... Només ha posat un trosset. Això se diu la possessió de muleta gran. I això era la meva criada. I ara he anat a veure si ja era. I m'han dit que ho havia venut. Ho havia venut a Natzel. Natzel és un hippie alemany. Va venir als anys 50. Això és de Natzel. Després ho va vendre i ara resulta que ha comprat. He parlat amb aquest, que és un amic de Natzel, el secretari, i ara ha comprat aquesta possessió, ha comprat Can Jeroni Gran, que ho veurem, Can Sales, aquí baix, tot això és de Natzel, no? I ara ho du la seva filla.
ga he ho. Chi è il mallorquino tu? Lo vieni di che è francese? En aquest escenari, no me'n recordo quin any era, però vàrem fer un homenatge en els margers en ells, no? Vàrem fer un homenatge. Era el director de Palesma, va fer un homenatge en els antics margers de Mallorca. I aquí va néixer aquest programa d'arreglar camins, de fer